manifestem la nostra lleialtat a la República Catalana, al seu president i a tots aquells que li han estat fidels. Expressem el nostre rebuig a la ingerència de l'Estat espanyol, ara un estat estranger, en els afers interns de la República, en especial la intervenció de les seves finances, la seva administració i el manteniment de les forces d'ocupació en forma de Policia Nacional i Guàrdia Civil. Exigim l'immediat alliberament i retorn a Catalunya de tots els presos polítics empresonats a l'Estat espanyol, Jordi Sánchez i Jordi Cuixart, presos per haver expressat les seves opinions polítiques independentistes i impulsat accions pacífiques i democràtiques, i dels membres del nostre govern, empresonats per haver exercit el mandat democràtic expressat pel poble català a les urnes, que demostra el caràcter antidemocràtic i la deriva dictatorial de l'actual estat espanyol. Denunciem l'ofensiva de la judicatura espanyola, contrària a tot dret i dirigida per l'executiu, contra els càrrecs electes municipals, contra les nostres institucions, en especial el nostre govern, i contra qualsevol ciutadà compromès amb la democràcia i les llibertats de Catalunya. Apel·lem a la comunitat internacional, especialment a aquests països europeus capdavanters en la defensa de les llibertats i dels drets humans, perquè estiguin amatents i jutgen les accions repressives de l'Estat espanyol i emparin la República, les seves institucions i els seus ciutadans de les agressions que ara pateix. Condemnem l'assetjament i agressió de grups feixistes als nostres ciutadans, representants polítics o institucions, tolerats, quan no directament encoratjats, per l'Estat espanyol. Reiterem el nostre compromís amb la cultura de la pau, la resistència pacífica a l'acció no violenta, car considerem el diàleg i l'acció democràtica com les úniques vies de solució dels conflictes polítics. Proclamem la nostra determinació a consolidar la República com un mitjà per assolir la justícia social, l'aprofundiment democràtic i l'exercici de les llibertats cíviques. Conjurem els milions de ciutadans compromesos en la democràcia a coordinar-se en defensa de la República, a tots els nivells, des del vot fins al voluntariat actiu. La força de la gent, la seva valentia, el seu compromís, el seu somriure en les adversitats i el seu plor emocionat en les alegries són el nostre millor actiu. Ni hem de fallir, ni fallarem mai fins a assolir la plena llibertat. Per dignitat, tots junts, cridem, endavant República! El nostre govern, el govern escollit democràticament pels catalans i les catalanes, el govern democràtic del nostre país, és un govern mig a la presó i mig a l'exili. Avui som al carrer per cridar alt i fort llibertat immediata als presos polítics. Llibertat immediata als presos polítics. Llibertat immediata als presos polítics. Aquesta pancarta que tenim aquí al darrere engalana el nostre ajuntament i no la despenjarem fins que els nostres polítics estiguin al carrer amb les seves famílies, estiguin a casa amb les seves famílies, estiguin al país pel qual lluiten, viuen i pels quals s'hi estan deixant la pell. Avui aquest país té en ple segle XXI 10 presos polítics. I portem 17 dies sense els Jordis. Volem que tornin a casa el Jordi Sánchez i el Jordi Cuixart. Portem 17 dies sense els Jordis. Demanem llibertat immediata pels nostres legítims representants. Mai podran empresonar les nostres institucions, però mai podran empresonar les nostres idees. Aquest... Puc continuar? Gràcies. Avui toca parlar de llibertat. Avui toca parlar de la llibertat
immediata dels nostres legítims representants. Mai podran empresonar les nostres institucions, mai podran empresonar les nostres idees. Aquest és el govern de tots. El vam escollir democràticament entre totes i tots els catalans i les catalanes. Això és un atac frontal a tots els catalans i les catalanes. Els catalans que siguem pel sí i els catalans que siguem pel no. Els catalans que siguem per la independència i els catalans que siguem per la no independència. És el govern de Catalunya i el volem a casa. Ens volen caiguts, ens volen doblegats, ens volen humiliats, però ni tan sols la presó minvarà la nostra força. Sabeu què és el més trist? Que són a la presó només per complir el programa electoral amb el que es van presentar a les eleccions del 27 de setembre. Són a la presó per haver escoltat el clam del poble de Catalunya, per haver posat les urnes i per haver mantingut la calma, la serenitat i el civisme. Són a la presó per tots nosaltres, perquè ells són la nostra dignitat. Ens han manllevat el govern, les institucions i els representants. Quin coi de democràcia és aquesta? Això és democràcia? Espanya no té la cultura democràtica que avui se li exigeix. En tots aquests anys, cap proposta política, cap diàleg. La seva resposta ha estat la repressió i ara la presó. Però no hi ha prou presons per tanta democràcia i per tanta dignitat. Però i Europa? On és Europa? Seguirà d'esquena a la vulneració flamant dels drets polítics? Europa ha de mirar els ulls de Catalunya i veure que som davant d'un problema polític que apel·la als drets fundacionals d'Europa. Volem i exigim a l'Estat espanyol la llibertat immediata dels legítims representants d'aquest país. No ens coneixen, no pararem fins la victòria. Volem i exigim a l'Estat espanyol la llibertat immediata dels legítims representants d'aquest país. Avui totes i tots som Oriol Junqueras, Jordi Turull, Josep Rull, Joaquim Forn, Raül Romeva, Dolors Bassa, Meritxell Borràs, Carles Mundó, avui més que mai, Jordi Cuixart, Jordi Sánchez, unitat, política, capacitat, perseverança, dignitat, visca la democràcia i visca la llibertat.